És que sí, és un... És això, productes, és com... creiem productes que la gent pugui utilitzar a casa. Llavors jo faig això, una línia de telèfon a casa que funciona per... Per via, com si fos un mòbil, però té la forma d'un telèfon de casa. Això és per gent que no vol tenir internet, que són de 70 per arriba. 70 què? Anys. No, està ben preguntat, clar, 70 anys cap a dalt, perquè la gent, normalment la gent té internet, però tenim 1,5 milió de gent al país que no té internet. Llavors estem obligats, hi ha un regulador que es diu COM, que et diu, si la gent no vol internet, tu has de proporcionar un telèfon a aquesta gent. Llavors, clar, tinc un equip de tecnologia de 20 persones, que són 3 o 4 equips, fent tota la configuració.